després de fer la cursa. De l'escola volem donar les gràcies i personalment per la participació que heu tingut a la cursa popular. Espero que hagueu disfrutat i l'objectiu era fer una mica d'exercici físic a l'aire lliure i crec que l'hem aconseguit. Una abraçada ben forta a totes les famílies i fins aviat!